Dimarts passat va ser el Dia Mundial contra el SIDA, dia en què molta gent es solidaritza duent el llaç vermell que caracteritza la causa. Des de l'Ajuntament de Cardeu es va voler conscienciar una vegada més a la població, especialment als joves, i és que són ells els que han d'estar més ben informats dels perills de contagi i de totes les possibles precaucions. En els darrers anys s'ha detectat un increment de la infecció per relacions sexuals no protegides entre homes i en la població nouvinguda. Al vespre, a l'Esbarjo Verdi, es projectava la pel·lícula Positius, una producció catalana del 2007, on apareixen algunes cares conegudes com la de Pau Durà o Roger Coma. La pel·lícula va donar el toc final a la presentació del calendari 2010 de l'Associació Ciutadana Antisida de Catalunya.